Fan scegliere se so, no? Non conosco io. Sovint em sento atrapat pel meu propi malson i tinc ganes de cridar cada dia en algun lloc surt el tren de mitjanit. Hi ha poetes que s'han perdut pintant grafitis a les seves parets, molta gent que es troba sola cada dia en algun lloc puja el tren de mitjanit. What's that funny red light doing on? Not a chance, not a chance. Sovint em sento enganyat quan em veig en el mirall. No tinc prou amb somiar, necessito desfer-me d'aquest pes que em diu el cor. Hi ha sirenes que estan cantant la llegenda d'un vell mariner, molta gent que es troba sola cada dia en algun lloc puja el tren de mitjanit. Si ets lunàtic i estàs espantat, si veus els núvols i estàs deprimit, si la boira ja t'ha acompanyat, cada dia en algun lloc pots pujar al tren de mitjanit. No way. Is that okay? N'he coneguts molts com tu i jo, és bo saber que no estem sols. Això és bo. No sempre s'està de sort, no sempre trobaràs el mar darrere del pont. Hi ha Julietes buscant Romeos, hi ha princeses que busquen dolor. Si tens el cor solitari, cada dia